Ei, molt bones i benvinguts Nakamas, soc en Mugi Warakat, o també podeu dir-me Mugi. Bé, avui en el vídeo que us porto és d'una nova secció que s'estrena amb aquest vídeo, que és el Parlem de, pues, el que sigui en el vídeo. En aquest cas és el Parlem d'en Chopper, Skypiea, que s'enfronta a 3 de 4 sacerdots. Aquests són en Shura, en Gedatsu i l'Om. Encara que només derrotés a un dels 3, que el que va derrotar va ser en Gedatsu, parlarem d'això, bàsicament. Bé, aviam. Comentar que té bastant de mèrit que en Chopper, cap a l'inici de la sèrie o així, perquè amb la d'episodis i capítols que portem, Skypiea ens queda una mica tirant cap a bastant lluny. Una mica tirant cap a bastant molt lluny. Aquesta nova paraula mola. I doncs això, que a Skypiea, que està allà a pre-time skip i a sobre pel començament i tal, dius, hòstia, té bastant de mèrit que en Chopper s'hagi enfrontat, anava a dir, va tindre els collons, per dir-ho millor, les paulles d'enfrontar-se a 3 sacerdots. Encara que estigués cagat de por amb els 3, s'hi va enfrontar amb en Shura, el van deixar bastant tocadeta, ja que si es va cremar i bueno, al final es va tirar al mar aquell dels núvols. I després el van salvar els ocells del sud. Amb en Gedatsu pues, va aconseguir trobar-li el punt dèbil i com estava molt despistat i empanat en Gedatsu, pues, va perdre contra en Chopper, i l'Om pues, bàsicament es va menjar en Chopper, el va violar d'una estocada ja, però perquè era el sacerdot més xatat, per dir-ho així. Però això, bàsicament el que volia comentar jo és que per a l'època que estàvem en aquells temps de One Piece, com estava la banda, que així, vull dir, estan tots bastant fluixos, la veritat, i en Chopper pues, era dels més. I clar, va enfrontar-se a 3 dels 4 sacerdots, és que eren 4 i 3 els va enfrontar ell, encara que només guanyés un, va tindre un cara a cara, un versus. Com diu aquesta gent d'internet, un versus va tenir. I dius, hòstia, és jo que sé, com si la Nami hagués tingut un versus d'ells 3, o l'Usopp. Bueno, l'Usopp no, l'Usopp se'n anava corrent i ja està. Però dius, hòstia, ole, no? Ole, Chopper, xapó. I bàsicament volia comentar això, la meva opinió, que deia que estic molt content de que en aquell moment fes allò en Chopper, encara que després se l'acabessin carregant en l'últim enfrontament, que va ser el de l'Om. Però dius, hòstia, almenys el xaval ho ha intentat. Dic xaval perquè en aquella època tenia 15 anys el tio, encara que fos un ren. Bueno, i segueix sent-ho, perquè no ha canviat el tio. I dius, joder, sí. Bàsicament això. I molta gent ara dirà potser, hòstia, igual això d'haver-se enfrontat a 3, encara que només guanyés un, després li va reforçar les tècniques o l'estil de lluita per després a posterior batalles en un futur, com per exemple li passa jo que sé a la Nami, al Sanji, al Zoro, tots aquests. L'Usopp no, perquè l'Usopp és dinàmic a les baralles, i la Nico Robin no sé, perquè és que quasi no l'hem vist lluitar, la pobra. I els altres no sé. Però en Chopper no, perquè amb en Shura només estava preocupat de que no cremés el vaixell i ja està, que va ser com una lluita que no va ser ben bé lluita, però l'altre l'estava atacant i l'altre esquivant, fins que va aparèixer en Ganfo i ja està. Amb en Gedatsu pues, va fer servir tècniques que en aquell moment ja tenia, que eren les que feia servir a totes les batalles, i després va descobrir-li amb l'ultracervell o supercervell o alguna així es deia,
el punt dèbil i ja està. I amb l'Om, bàsicament, només va córrer fins que el va atrapar. O sigui, i després en l'art següent, que era, bueno, Waterset Tennis Lobby, va fer servir el Monster Point i ja està, o sigui que noves tècniques no va aprendre. Però bueno, resum, que xapó per ell, perquè almenys va intentar-ho, diguem-ne, encara que en alguns només fugís d'esto, es va trobar en una situació acorralat i dius, bueno, està bé. Bueno, espero que us hagi agradat ja estaria, la secció aquesta. Bueno, són uns vídeos així una mica com donant la meva opinió, però amb una pinzellada i amb un títol així tot molt onda. Parlem de... com si fos una secció del Telenotícies o d'algun programa d'aquests. No, però mira, li he volgut posar aquest nom i ja està. Hi haurà algun vídeo més, segurament que haurà algun més, del Parlem de... I bé, com sempre aquí teniu els comentaris, els comentaris per comentar, aviam què us sembla, la vostra opinió sobre el que jo he parlat d'aquest tema concret, d'Escape, d'en Chopper i dels seus enfrontaments i tal. Podeu comentar-ho aquí, evidentment, per fer una mica de feedback. També en la caixa d'informació, com sempre, us deixo el meu Twitter, que, bueno, si voleu estar informats del canal, i, bueno, de tant en tant vaig piulant per allà. I també la wiki catalana, la pàgina One Piece on tenen els episodis que es van doblar al català, i també la pàgina on pengen el manga traduït al català. No els tenen tots encara, però bueno, ja fan molta feina i a poc ja estaran al dia. Dit tot això, em despedeixo i a reveure, Nakamas. Fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar el què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!